Bon dia a tothom, arrenquem la setmana amb molta energia i com és habitual, qui ens dona el combustible necessari és la nostra coach, la Joana Coll Ortega. Molt bon dia, Joana. Bon dia a tothom. Combustible, entenc, ecològic, sí, sostenible. Sí, sostenible. Totalment sostenible, i que aquestes coses, aquests matisos són importants, Com estàs, primer de tot? Molt bé, molt bé. Sí? Animada? Sí, i tant. Molt bé, sí, així m'agrada. Avui posem sobre la taula un tema, un concepte que pel que veig és més rellevant del que sembla, la intenció. Sí, i per això vaig escollir aquest tema, perquè no li donem gaire importància i per mi és una de les eines més poderoses que tenim els éssers humans. I... ho tinc claríssim, perquè ho veig molt, no? Quan treballo a nivell particular, quan tens clara la intenció, és com un sistema propulsor. Doncs vinga, anem a pams, ara desgranarem, anirem una mica doncs, explicant en detall què és la intenció, però per fer una petita introducció, com podríem explicar als nostres oients i espectadors aquest concepte? Mira, la intenció seria la resposta al per què fas el que fas, en relació a un objectiu o a una situació. Mai parem, no?, per fer-nos la pregunta. Normalment, sí, pensem, volem fer això, volem fer l'altre, anem una mica amb aquest pilot automàtic, a vegades sí que ens plantegem coses, però fer-te la pregunta, per què vull fer això? És molt important, molt necessària moltes vegades, perquè potser aquest, has dit molt bé el desgranar, no? Aquest desgranar ens porta a veure... que, o potser realment aquesta intenció no està tan clara, aquesta intenció amaga una altra intenció, això és molt important, i la segona intenció que amaga potser no és tan ecològica. Quan parlem d'ecologisme, bueno, ecologisme sempre... sostenible, anà, no? Sí, a nivell realista. Coaching sempre és que és bo per mi, però que és bo pels demés, o sigui que és funcional, no?, per tothom. Llavors, a vegades amagar una intenció que no té un interès cap als demés, potser és més un interès propi. I jo sempre veig que quan la intenció és molt, molt feble, és molt més complicat arribar a assolir la meta o l'acció. Anem a vos exemples, per deixar-ho encara molt més clar. Quin seria un exemple d'una intenció... poc consistent, feble, com has dit tu abans. Bueno, primer te planteies... vols arribar a algun puesto, no? No sé, algo fàcil, no? Vull aprendre anglès. Bueno, tu tens clar que t'has d'apuntar a unes classes d'anglès, no? Per exemple, i buscar una escola i tal. Quan te fas la pregunta, quina és la intenció de que jo vull aprendre anglès, per exemple, no? Doncs aquí ja tens que desgranar una miqueta, no? Tens que posar sobre la taula les teves intencions, no? Bueno, ho necessito per la feina, bueno, és un idioma que m'agrada. Fixa't, ho necessito per la feina, és important perquè potser si no, no progresso a la feina o no m'ha donat la feina que jo vull. Llavors aquí hi ha una necessitat important. Llavors la intenció està molt clara, és molt potent. Fixa't, l'altre seria un desig. Ai, no, és que m'agrada l'anglès i vull aprendre anglès. Això no és concret? És més un desig i llavors és concret, però no té la mateixa força perquè no és una necessitat a cobrir. Llavors, en canvi, si dius, bueno, quina és la intenció de que m'agradi aquest idioma i de que vulgui anar a unes classes? Clar, ja te fas una segona pregunta. Potser en aquell moment has prioritzat el desig d'apuntar-te a fer anglès perquè és algo que desitges, però hi ha altres prioritats que no estàs valorant i potser en aquest moment no és la clau, no?, per arribar. Llavors, bueno, ens fa com reflexionar una miqueta més en profund, més a fons de què necessitem, no? Però tu imagina't quan dius, no, la intenció és clara, necessito aprendre anglès, necessito el nivell tal per arribar aquí, perquè necessito treballar aquí. Clar, llavors, això és molt clar, això no? És un, per això te deia que és com un sistema propulsor, no? Perquè realment te dona molt de foc, te dona molta força, te motiva, perquè hi ha una necessitat real, factible, que s'ha d'assolir, no? És com que arribes igual a tots dos puestos, però un té amb la intenció clara i forta com més propulsió, no? Com més rapidesa, com més focus. Ho veig una miqueta així, no? Quan pregunto a la gent per què fas això, per què desitges això, per què necessites això, aquest per què, que seria una mica aquest per a què, no? Ostres, ens porta molta veritat, ens porta molta realitat
I moltes vegades la gent para i diu, ostres, no m'ho havia plantejat. És el que te volia preguntar. Tu tens la sensació que moltes vegades som una mica superficials, que ens quedem només amb la primera capa de les coses i no anem una mica, no gratem més? Però sí, però no ho fem perquè no ens agradi, és que no estem acostumats a fer-ho. Jo sempre dic que no ens acostumen a anar profund. I a part hi ha molta por, no?, a entrar en moltes reflexions, no?, perquè sembla que sempre hi hagi un punt com d'incomodesa o de, fins i tot de dolor, o, bueno, jo crec que potser la paraula és més incomodesa, eh? Incomoditat. Sí, incomoditat, que és allò de dir, ai, no me vull contestar aquestes preguntes, no? Però davant d'un objectiu com aprendre anglès, entenc que... Bueno, és que tampoc no ens fem gaire mal. No, estem parlant d'un objectiu molt, molt senzillet. Però no? Clar, en qüestions potser més espinoses... Però bueno, molt senzill depèn de qui. Perquè potser per una persona que no té facilitat pels idiomes, que no té una base, és un gran objectiu, clar, és un repte important. Ben vist. I potser, per exemple, el pensar que no podrà o que no li serà fàcil, o la vergonya, o moltes, hi ha molts factors, no? Per això, al final és el que cadascú té els seus... Però sí que veig que la intenció no la tenim massa en compte a vegades, no? Per què tens la intenció de fer això? I aquí és quan la gent a vegades es sorprèn per la pregunta, no? I diu, ai, ostres, no m'he fet aquesta pregunta, no? Perquè sí, perquè potser fa un temps ho volia, o perquè s'ha de fer, o perquè tothom ho fa, o perquè ara m'agradaria. Llavors dic, bueno, però necessitem un compromís molt fort, no?, per arribar aquí. Llavors hem de respondre, no? T'has trobat en consulta que una vegada un pacient teu, una persona que va a la teva consulta i formula aquesta clau, que és la intenció, sí, resulta que aconsegueix un millor rendiment? Sí, moltíssimes vegades. Quan tu tens clara la intenció que vols per fer alguna cosa, torno a dir-te, llavors hi ha molta motivació. Perquè això és, per exemple, primar-me, no? Quina és la intenció? Clar, bueno, perquè, mira, me vull posar uns pantalons, vale. O, fixa't, pues que vull tenir salut, que tinc por perquè m'han trobat això, clar, aquesta intenció pues, té pes, no? Llavors aquella persona està motivada per arribar, perquè realment ha canviat la seva intenció, ja potser no és tan estètica, sinó més de salut. I aquest factor saludable... la motiva, és important, estem parlant doncs, això de nosaltres, del cos, de tal, i llavors aquesta persona de cop troba que té doncs, més ganes, no? I és més important i vol arribar. Ara sempre hem de fer un pla d'acció després, no? Però que sigui medible, que sigui realista, però la intenció és importantíssima. Joana, què passa si no fem aquest pas? Si no... No passa res, continuem enfocats en lo nostre. El que passa és que, clar, no som potser tan efectius o moltes vegades fem coses que després realment no teníem ganes de fer i acabem llançant la tovallola. Abandonem. Sí, perquè, clar, si no hi ha una intenció clara i forta, moltes vegades ens desmotivem en el procés. O també... Com a eina de comunicació també la trobo molt, molt interessant, perquè per què vas a dir el que vols dir, no? I aquest per què de quina és la intenció de tenir aquesta conversa, quina és la intenció de dir-li a aquella persona A o B. I moltes vegades, doncs, el que te deia, amaga una segona intenció que potser és més egoista o potser és més fosqueta, no?, per dir-ho d'alguna manera. Uh-huh. I llavors potser doncs, només el fet de preguntar-me pel tema de la intenció ja automàticament em fa parar, reflexionar i potser no és el moment o no toca o no cal. I bueno, com a eina també de poder parar, no?, abans de donar passos, diguem. És que davant d'això que acabes d'explicar, a mi se m'ha corregut una situació. Moltes vegades podem tenir un objectiu, no?, una intenció, que fins i tot no la desitgem nosaltres, sinó que venim una mica arrossegats o amb una connotació externa, que estem una mica... que ens han empenyat, no?, a fer una cosa que potser no acabem de fer-ho i que per accions externes sí que ho fem, no? Però si parem a pensar en nosaltres mateixos quina és la nostra intenció, dius, és que estic fent una cosa que potser no em ve de gust fer. Sí, perquè, clar, això és incoherència. I quan estem en incoherència, es nota... No vibrem, no estem, no fluïm amb el procés d'arribar, perquè hi ha com una mena de resistència. Moltes vegades
és molt sutil, molt, tot això és molt inconscient, però quan la intenció no està clara i fem coses perquè creiem que les hem de fer, i aquí entrem en un altre tema que seria les creences, pot ser perillós perquè tu estàs arrossegat, és com un tsunami que t'arrossega, no? I llavors arribes a un lloc on te trobes de cop en una situació que dius, com he arribat aquí? És que jo no vull estar aquí. I quan va passar tot això, no? I a vegades és molt important, doncs, abans de prendre decisions, doncs, preguntar-nos quina és la intenció de fer, de dir, d'anar, quina és la intenció real per mi, que jo vull, que jo necessito. I ser honestos, sobretot sincers, perquè aquí també podríem entrar en un altre concepte, que és l'autoengany, que també és molt fi, que llavors és dir, m'autoenganyo, diem-me que necessito fer això perquè crec que potser d'aquesta manera fugiré d'un dolor, fugiré d'un malestar que tinc, i moltes vegades no és la porta, perquè estàs en una mena de lluita interna incoherent. Ara, ja et torno a dir, moltes vegades ni ens adonem perquè tot això és molt inconscient. Joana, enfilem la recta final de l'espai. De quina forma podem, doncs, una mica marcar aquesta intenció? Quines eines o quin és el consell que ens dones per poder buscar aquesta intenció d'una acció que volem dur a terme en un lloc i en un moment determinat? Doncs parar, crec que és importantíssim, i quan dic parar és en el silenci d'un mateix, parar tu amb tu mateix, i preguntar-te per què vull fer això? Per a què? O sigui, per què? Per què realment vull fer això? És necessari? És important? És urgent? És real? Preguntes molt fàcils, però que ens donen moltes respostes. I a partir d'aquí, anar desgranant si realment volem entrar en aquest procés, volem aparcar-lo, volem decidir, volem esperar, clar, aquí cadascú tindrà la seva resposta, però és clau parar, i per parar s'ha d'aprendre a parar, i per aprendre a parar, doncs, s'han de buscar eines, i moltes vegades aquestes eines poden ser, pues, l'altre dia parlàvem de l'autocura, del silenci, de buscar espais íntims per un mateix, parlàvem d'escriure en una llibreta, una gran eina. Buscar eines que per tu siguin còmodes, que no siguin grans reptes, però que t'ajudin a poder permetre't un espai per poder fer-te les preguntes. Queda dit. Recordeu que us podeu posar en contacte amb la Joana Coll Ortega a través del seu perfil d'Instagram. Preneu una nota, és @joanacollcoach, @joanacollcoach. I si voleu fer una comunicació més directa, la podeu trucar al número de telèfon mòbil 671-500-610, 671-500-610. Ara ho he dit bé. Joana, la nostra intenció avui era, doncs, posar el focus sobre aquesta qüestió i descobrir-nos una mica més, fer un diàleg més intern, per, no sé, la pastanaga, no? De vegades és una pastanaga que tenim davant i ens fa sentir, doncs, una mica més... Més motivats, sí, més enfocats, clar. Correcte. Que sí. Gràcies, bona setmana. Igualment a tothom.